Bé, en aquest vídeo veurem com generar textos per xarxes socials fent servir l'Arson. A partir de la pantalla de límits o des de qualsevol part de l'Arson mitjançant el menú lateral, podem anar dins de l'apartat Promoure, on diu xarxes socials. Aquí, com a la resta de seccions, tenim una llista de les diferents tasques que hem creat amb anterioritat, el títol, el seu origen, si està finalitzada, en quina data i hora s'ha creat, una opció per editar i una opció per descarregar l'arxiu de Word. Per descomptat podem buscar i filtrar per estat de la tasca. Jo el que vull és crear una nova tasca de textos per xarxes socials. Primer aquest botó de nova xarxa social i el sistema em demana a partir d'on vull treballar. Vull començar enganxant un text, vull començar fent servir una URL que jo li donaré, o vull fer textos per xarxes a partir d'un article que jo he generat amb el propi Larson. Aquí li direm que volem a partir d'una URL, li diem següent, doncs per exemple anem a Via Empresa, seleccionem doncs, per exemple aquest article sobre el fòrum nuclear, bastant llarg, el copiem, enganxem la URL a Larson, següent, i el següent que fa és demanar-nos per quines xarxes volem generar aquests textos. Per descomptat, cada xarxa doncs, té el seu to. Doncs, si volem fer un tuit, un post de X, si volem explicar la notícia en forma d'un fil de tuits, aquest per exemple és molt interessant per quan fem retransmissions de partits, per exemple. Podríem donar-li un vídeo del partit i dir-nos que directament doncs, ens fes l'explicació en un fil de Twitter. I també li direm doncs, que ens faci LinkedIn com a xarxa diferent, més formal. Li direm següent, li direm Via Empresa. Llavors, aquí podem especificar en quin idioma volem la generació d'aquestes xarxes. Com que l'origen estava en català, doncs aquí provarem de dir-li que ho faci en anglès. Podem demanar si volem que inclogui emojis o no, li direm que sí, i podem especificar quin estil de comunicació volem, si volem un to més factual, o si volem un to neutral o un to més promocional. Com que això és una notícia d'un diari econòmic, jo li diré que vull un to factual. Farem generar, el sistema el posa a la cua i es posa a treballar de seguida i veureu que en uns segons doncs, ja ho haurà generat. Molt bé, doncs ja ho tenim. Entrarem a la tasca i aquí el que veurem és que ens ha fet doncs, les tres xarxes que els hem demanat. Doncs LinkedIn, en aquest cas doncs, és més seriós, The Future of Nuclear Energy in Catalonia, Challenges and Opportunities, i una mica l'explicació. En el cas de Twitter doncs, ens ha fet aquest article, Fòrum Nuclear, Once Shutting Down Catalonia's Nuclear Plants, tal. Ens hi ha posat doncs, aquests emojis que ha considerat doncs, que tenien a veure amb això, i ens ha proposat també alguns hashtags. I en el cas del fil de Twitter, aquest és molt interessant, doncs l'ha fet en 10 entrades de Twitter, i si us hi fixeu també, doncs cadascuna d'aquestes entrades doncs té una icona doncs, que té a veure amb el que s'està explicant. A partir d'aquí, doncs igual, podem descarregar un arxiu de Word amb totes les tasques, amb tot el text de xarxes, doncs que simplement ens permetrà copiar i enganxar a la xarxa que vulguem o copiar i enganxar doncs, des d'aquestes mateixes caixes de text.